Hòstia, però si és ampli. Hola. Funciona això? Hola, hola. Hola. Hola, bona esperada. Bé, moltes gràcies per vindre a tots i des de la colla Colista de l'Arrel, amb l'ajuda dels nostres companys, que són socis de Som Energia d'aquí de la comarca, hem intentat crear una xicoteta xerrada informativa arran del descontent que ha hagut en els últims anys amb les grans elèctriques a nivell personal, pel que ens va passar aquí a les muntanyes, i a nivell general de tot el que està passant en els abusos de les grans companyies elèctriques, han volgut fer aquesta xerrada per conscienciar-los nosaltres, per donar-ho a conèixer a la gent i per d'alguna manera buscar alternatives. Alternatives una mica més democràtiques, una mica més justes i un poc en la filosofia que nosaltres anem buscant. Us vull presentar a Vicent Guerola de Sidon Tinyent, soci de Som Energia i voluntari per a la difusió, al igual que Frederic de Banyeres, que ha vingut a col·laborar amb nosaltres i que estem encantats que estiguin així amb nosaltres. Moltes gràcies, Jordi. Bé, se sent? Vale, perfecte. Bueno, conforme ha dit Jordi, tant Frederic com jo som socis de Som Energia i estem també col·laborant en campanyes de difusió de la cooperativa. Nosaltres no som experts en el món elèctric, simplement som persones que tenien unes certes inquietuds, que observàvem els problemes que creen les grans empreses elèctriques, de les quals ací en esta comarca, desgraciadament, hem patit i molt, i que per tant buscàvem un canvi. Vam conèixer Som Energia, vam interessar, vam participar també en alguna xerrada com a oients, com ara esteu així vosaltres, i vam fer el pas, vam donar l'alta com a socis, som ja usuaris, tenim la llum contractada en Som Energia, i a poc a poc pues, hem estat participant, n'hi ha creat un grup local de València, en el qual sobretot Frederic ha col·laborat molt, jo col·laboro més a nivell virtual, i el cas és que, en fi, el nostre objectiu així és donar-vos a conèixer la cooperativa, explicar-vos una miqueta què és, què vol, què busca Som Energia i sobretot escoltar els vostres dubtes, les vostres opinions, les vostres reflexions, perquè no es tracta així de soltar un discurs, sinó que hi hagi una miqueta d'interacció, perquè a més és un tema que planteja molts interrogants, molts dubtes, i nosaltres, en la medida que puguem, vos respondrem, no? I si hi hagués alguna cosa que quede per aclarir, no us preocupeu, per correu electrònic, per telèfon o com siga, podrem intentar donar solució. Primer que res, anem a presentar-vos un vídeo de 2 minuts, és a dir, molt curtet, que reflecteix molt esquemàticament per què naix Som Energia. És un vídeo molt senzillet. Des de fa 100 anys, utilitzem cada vegada més energia. Vam començar amb electricitat, produïda a partir de petites hidroelèctriques locals. A poc es va anar utilitzant altres fonts energètiques com el carbó, petroli, energies nuclears, gas, i va permetre l'aparició de xarxes elèctriques connectades. Després d'una explotació intensa d'aquestes energies no renovables, el medi ambient s'ha anat deteriorant, fins al punt de provocar un canvi climàtic mundial, i també s'ha arribat al peak oil, el punt màxim d'extracció de petroli. Veient les conseqüències del sistema energètic actual, és imprescindible un canvi. Històricament, el canvi mai ve donat per les organitzacions ja existents, ja que en surten beneficiades del model actual. Per això, neix una nova iniciativa popular, Som Energia, una cooperativa sense ànim de lucre, on cada soci i sòcia té un vot, amb l'objectiu de canviar el model energètic establert, no sostenible des d'un punt de vista mediambiental, social o econòmic. Fent-te soci, pots participar en projectes d'energia sostenible i també contractar electricitat d'origen renovable. Per fer-se soci, s'ha d'omplir un senzill formulari a través de la web de Som Energia. Els socis han de fer un únic pagament de 100 euros al capital social, que retornaran en cas de deixar de ser-ho. Com contractar? Els socis poden contractar la llum amb un simple tràmit via web i sense canvis tècnics en la instal·lació. Per què contractar? Per consumir energia certificada 100% renovable sense cap sobrecost. L'energia neta
no té major cost que l'energia bruta. Duen a terme projectes de generació d'energia renovable finançats pels propis membres i no pels bancs. Som Energia, la cooperativa d'energia verda. Bé, doncs jo crec que en aquests dos minuts ja ha quedat bastant reflectida el que és la filosofia de Som Energia, com naixem i quin és el nostre objectiu. Però clar, no anem a quedar-se ahí. Vaig explicar una miqueta més tot com s'ha format aquesta companyia i bueno, com estem escampant-se. Com vegeu, això és un mapa nocturn d'Europa. Nosaltres estem més o menys on posa la fletxa. El que s'observa a primera vista és un excés de llum. Entonces, una de les característiques del sistema actual és el malbaratament d'energia. N'hi ha un excés d'energia, de llum, de consum, d'aparells elèctrics. Per tant, un dels primers objectius que les persones que tenim una mica de consciència ens hem de plantejar és reduir el consum elèctric. Per a nosaltres és molt important això. No és prou de que l'energia siga d'origen renovable. És molt més important que reduïm dràsticament aquest consum, perquè això és insostenible. I jo recordo fa molts anys que vaig escoltar a un cantant portuguès que deia en el futur no tindrem prou diners ni per pagar la llum que consumim. I desgraciadament això estem arribant ahir. A més, aquesta energia que arriba a les nostres llars, molta és d'origen brut, d'origen contaminant. Centrals nuclears, centrals tèrmiques, centrals de cicle combinat, tot això genera uns residus i una contaminació que ho hem de pagar tota la societat, això no ho paguen les companyies. Entonces, primera premissa, i és algo en el que vaig insistir molt, n'hi ha que reduir el consum de llum, però no és això suficient. ¿Vale? Passa, si vols. ¿Vale? Una, sí, això és la... Vale. Bueno, ahí hi ha una cita que parla de que un parell de generacions estan consumint recursos energètics que han tardat 2 milions d'anys en generar-se. I això és així. El petroli, que ha tardat milions d'anys en arribar a ser, se l'estem polint en poc més de 100 anys. Es parla molt del peak oil, del peak del petroli, que jo crec que ja és una realitat. És a dir, avui en dia s'extrau menys petroli, costa més d'extraure que fa, per exemple, 10 i no vaig a dir fa 50 anys. El petroli com a matèria primera és insubstituïble perquè té molt de poder energètic, és fàcilment transportable i és o era fàcilment extraïble. No n'hi ha substitut. Entonces, com el petroli com a energia primària va decreixent, alguns pensem que el consum, tots els consums que depenen del petroli, tenen que anar també decreixent. I en això estem. Seguim avant. Bueno, entonces, les emissions de CO2 a l'atmosfera estan provocant el canvi climàtic. El canvi climàtic afectarà, evidentment, al ser humà, afectarà a la naturalesa, al planeta, en major o menor grau, en major o menor celeritat, però d'una manera que jo crec que ja avui en dia poques persones es qüestionen. Després, el que he comentat del pic del petroli. Cada vegada és més car, més difícil i suposa més energia extraure petroli de la Terra. I per últim està el tema de les estratègies geopolítiques de les grans empreses, de les multinacionals de l'energia. En Espanya n'hi ha 5 grans empreses elèctriques que són Iberdrola, Endesa, Gas Natural i Unió Fenosa, Hidrocantràvic i E.ON. E.ON és una filial d'una empresa alemana. Aquestes empreses tenen capacitat per a influir en lleis. Jo vaig llegir una vegada que pareix que tinguen un despatx en el Ministeri, perquè la veritat és que el poder que tenen sobre els governants és molt gran. No sobre els governants, sobre els mitjans de comunicació. Resulta molt difícil trobar articles seriosos que qüestionen el poder d'aquestes multinacionals en els grans mitjans. Tot el contrari, apareixen articles que, diguem, no sé, beneficiosos o favorables a aquestes grans empreses. Quan són aquestes grans empreses les que pràcticament tenen el monopoli o l'oligopoli
de la producció i distribució elèctrica. Com sabeu, el mercat de l'electricitat està teòricament liberalitzat. En la pràctica no és tan fàcil. Ara explicarem com podem canviar de companyia, que es pot fer efectivament, però de lo que no podrem canviar és de distribuïdora. També crec que n'hi ha per allà una... Bueno, espera, t'explico un poc més aquesta diapositiva. Altra cosa que Som Energia es proposa és democratitzar. Com a cooperativa que som, cada soci té un vot. Un vot té una paraula en les assemblees que fem. És a dir, tots som igual de poderosos. No n'hi ha accionistes que en el seu capital controlen la companyia, sinó que tots i totes les persones que formen part de Som Energia poden col·laborar. Es fan assemblees periòdiques i en les assemblees es prenen decisions i el que decideix la majoria s'acata. Clar, el treball cooperatiu pues, és altre model. Nosaltres no tenim afany de lucre, no busquem el benefici, en absolut. El que volem és canviar de model energètic, donar-li a la ciutadania una alternativa al model actual i fomentar l'ús d'energies renovables, la reducció del consum d'electricitat i, en última instància, fins i tot la descentralització energètica i l'autoconsum. Després, si voleu, entrarem ahí. I clar, nosaltres també, com a cooperativa que va escampant-se localment o comarcalment, no volem grans empreses centralitzades en Madrid o en Barcelona, sinó volem anar desenvolupant localment la indústria, la producció d'energia, etc. Passa si vols. Ja ho he dit, no tenim afany de lucre. L'altra característica bàsica de Som Energia és que el 100% de l'energia que produïm és d'origen renovable, és energia verda. Estic parlant d'energia fotovoltaica, eòlica, minihidràulica, biogàs i també se'n parla de biomassa, però de biomassa no tenim encara cap projecte. També apostem per lo que és el balanç zero, el balanç net, és a dir, l'ideal seria que cada persona, que cada comunitat produïra la seva pròpia energia, l'energia que consumeix. Això només és possible si les lleis ho afavorixen, si realment s'aposta per un model descentralitzat i si reduïm el consum d'electricitat, perquè si el que volem és anar a consumir més, aquest model no funcionaria. En un menor consum d'electricitat i un model descentralitzat, cada comunitat podria produir la seva pròpia energia. No és una utopia, això està passant. La meva dona és alemana, ella és de Freiburg, i allà en Freiburg hi ha barris sencers que produeixen la seva pròpia energia. I Alemanya és un país que té, per exemple, molt menys radiació solar que Espanya, aproximadament la tercera part, i està apostant molt més que Espanya per les energies renovables. Passem. Hi ha una foto de la gent que originalment va començar el projecte este projecte va néixer en Girona, farà 2 anys aproximadament, i fa un any que estem escampant-se per tot l'estat. Passem. Ahí s'explica el que és una cooperativa, conforme he dit, un soci és un vot, en l'estat n'hi ha 25.000 cooperatives i en Europa n'hi ha moltes cooperatives energètiques, en Alemanya n'hi ha 2 o 3. És a dir, no és una cosa anecdòtica, no. Està en Bèlgica, en França, en Alemanya, ja existeixen les cooperatives elèctriques que subministren llum a centenars de milers de persones. Passem, ahí veurem algunes. De Bèlgica, de França i les dues grans d'Alemanya, que tenen, les alemanes tenen 220.000 clients, com veu ahir. Estan prou més davant que nosaltres. Bueno, nosaltres, com a missió, volem ser un motor de canvi. No ens agrada el model energètic actual. No ens agrada que la major part de l'energia siga d'origen brut. No ens agrada que grans empreses controlin el mercat. No ens agrada que no tinguem participació, els consumidors no tenim participació en aquestes grans empreses. I clar, com l'electricitat o l'energia és algo que necessitem les persones avui en dia en els nostres llars, doncs creiem que com a usuaris devem participar també en això. És tota una filosofia de participació ciutadana que dissortadament en Espanya està costant d'arreglar, però que tenim que moure's a marxes forçades. Perquè és que el sistema actual
de grans empreses ens estrangula, però no només a nivell energètic, a nivell de distribució d'aliments, a nivell de companyies de telèfon, etc, etc. Però bueno, això ja donaria per una altra sessió. Vale. Bueno, el que comenta en aquesta diapositiva ja ho he parlat, estalvi energètic, àmbit estatal, potenciar projectes renovables, etc, etc. Bueno, ahí, conforme he dit abans, el procés, el mercat elèctric està liberalitzat des de l'any 98. Però la realitat no és exactament ixa, perquè al final hi ha poques companyies que controlen totalment el mercat, no? Passa, n'hi ha una darrere, a veure. Sí. Bueno, ho comento ara, després hi ha una diapositiva que ho explica, però vull comentar-ho ara, anem a veure. No, la de ixa. Mireu, això és com funciona el sistema elèctric en l'estat espanyol. Per un costat n'hi ha empreses productores, empreses o particulars. Una persona que s'instal·la uns panels fotovoltaics a la seva caseta i ho connecta a la xarxa està produint energia. Vale? Per un costat, insistís, estan els productors. Tota la producció elèctrica, siga de centrals nuclears, de fotovoltaica, d'eòlica, de centrals tèrmiques, tota va a la xarxa elèctrica espanyola, que en Espanya n'hi ha una. N'hi ha una xarxa elèctrica. Després estan les empreses distribuïdores, que diguem són les que es porten la llum a casa. Empreses distribuïdores només n'hi ha 5. El territori espanyol està dividit en zones i cada zona és d'una distribuïdora. Si el País Valencià està Iberdrola. Després està també Endesa, Unión Fenosa Gas Natural, Hidrocantràbic i E.ON. I per últim estan les comercialitzadores, que les comercialitzadores això sí que s'ha liberalitzat. Poden haver moltes companyies i de fet n'hi ha moltes. I Som Energia no és l'única que ven energia verda, però sí que som l'única que a més és cooperativa. Entonces, Som Energia està en la producció i està en la comercialització, però evidentment ni som distribuïdors, ni tenim una xarxa elèctrica, ni res de semblant. Això ha de quedar clar. Nosaltres som productors d'electricitat, que tota la que produïm és energia verda, i també som comercialitzadors. Vale? Nosaltres venem llum. Suposo que igual algú pregunta, Som Energia pot comprar directament energia a un productor? No, no. Tota la producció elèctrica va a la xarxa, tota. I Som Energia va a la xarxa, compra l'electricitat i la ven. El que nosaltres garantim és que si els nostres usuaris consumeixen X megawatts d'electricitat, nosaltres produirem eixos megawatts d'energia verda. És l'únic que garantim. I també garantim que el preu de venda de l'energia és pràcticament el preu de cost, perquè com no tenim afany de lucre, no volem benefici. Això és una garantia per a l'usuari, perquè en el mercat liberalitzat Iberdrola pot agarrar, doblar el preu de la llum i els usuaris no poden fer massa soles que canviar de companyia, però com és un procés una miqueta complex i la gent té una mica de por, no ho fan, o almenys no ho fan massivament, que és com hauria de ser. Entonces, conforme diu ahir, el que nosaltres generem és el que els nostres usuaris consumeixen. Vale. Les inversions, és a dir, nosaltres també produïm energia. Com es financen aquestes inversions? A través dels nostres socis. Voluntàriament, aquell soci que vulgui pot aportar capital, 1.000 euros, 2.000 euros, 10.000 euros, el que bonament puga, i en aquests diners s'engeguen projectes de producció d'energia verda. N'hi ha alguns criteris que són bàsics per a nosaltres. Per exemple, nosaltres no fem horts solars, ni camps eòlics en plan bèstia. Nosaltres treballem soles en panels sobre teulà, energia eòlica però seria en poques quantitats, plantes de biogàs i tal. Actualment, per ahir ho posarà, tenim ja dos projectes en marxa de fotovoltaica, tenim diversos projectes que estan a punt d'entrar en funcionament, un d'ells de biogàs, i per al futur tenim també més projectes que igual en una diapositiva apareixen. En la pàgina web, que no sé si ho he dit, és somenergia.coop, ahí està tot. Puc fer una punta? Sí, clar.
A veure, d'esta diapositiva volia comentar-vos que com a una data curiosa per a que vegeu el monopoli que hi ha, que a la producció hi ha un consorci d'empreses que es diu Unesa. Unesa són Iberdrola, Unió Fenosa, Gas Natural, Endesa i E.ON. I aquestes empreses produeixen el 80% de la llum i comercialitzen el 90%. O sigui que 5 empreses tenen quasi que tot el mercat. I és difícil entrar perquè tenen, a part d'això, tenen un poder polític molt gran, ja que al ser tan grans doncs, tenen el poder de decidir sobre el preu de la llum i sobre les decisions del govern, com llevar les subvencions a les renovables o ficar un impost, com han ficat ara aquest any, que han fet un impost per a les renovables també. Peatge. Passem, sí. Arrere. Tira, estira, arrere. Bueno, passa la següent. La següent? Sí. Bueno, vaig explicar una miqueta el que és la tarifa de l'últim recurs, perquè això és important i és algo que desconcerta. A veure, n'hi ha una tarifa elèctrica, que es diu tarifa d'últim recurs, que el preu està regulat per l'Estat, pel govern. Cada tres mesos n'hi ha una subhasta en el mercat elèctric, el preu de l'energia ix a un determinat cost i a partir d'ahí el govern regula el preu. Si el preu que marca el govern està per baix del preu de la subhasta, la diferència és el que s'anomena dèficit de tarifa, que va acumulant-se. Són els famosos 24.000 milions d'euros que diuen les elèctriques que es deu l'Estat. ¿Vale? Però és que és així de ridícul. És a dir, n'hi ha, diguem, tota l'energia que es produeix pues, va al mercat elèctric i allí, pues, en una subhasta, ix un preu. No sé, és com una llotja de peixos que van allí tots els pescadors, subhasten i el preu ix, té un cost determinat. Com el govern marca el màxim, doncs pot ser que el preu que marca el govern sigui inferior i la diferència és el dèficit de tarifa famós. ¿Vale? En el mercat lliure no n'hi ha aquesta limitació. Cada companyia el compra al preu i el ven al preu que li dona la gana. ¿Vale? Entonces, el preu regulat és la tarifa d'últim recurs, en la qual avui dia n'hi ha 18 milions d'usuaris en Espanya. El preu lliure és el que es diu, seria Iberdrola Generació o altres companyies. Som energia, el preu de l'energia s'ajusta al màxim a la tarifa d'últim recurs. Per què? Perquè evidentment nosaltres si comprem a preu de cost i venem quasi a preu de cost, doncs, se'n va poc de lo que és la tarifa d'últim recurs. Nosaltres el que sí que fem és, en la factura n'hi ha molts conceptes, un d'ells és el terme de potència. En base a la potència contractada n'hi ha una quantitat fixa. Nosaltres som energia i aquesta quantitat fixa és menor que la tarifa d'últim recurs i de qualsevol companyia elèctrica. I el terme d'energia, que el que seria el consum, és similar, si acas una centèsima major, que la tarifa d'últim recurs. Per tant, aquells consumidors que consumeixen poca energia eixirà més barat en som energia. I els que consumeixen moltíssima energia doncs no eixirà més barat. Això es fa també per a fomentar l'estalvi. ¿Vale? Ara després ensenyaré una factura, que és una factura meua, i ahí podem un poc veure-ho. Bueno, aquests preus que poso ahir estan un poc antiquats. Aquests preus són de principi d'anys, perquè la tarifa d'últim recurs avui en dia està en 0,15. I la tarifa de som energia està en 0,15 també. 0,148. No, ara ja estem en 0,15. En la factura que presenta jo ahir ja estem en 0,15. És que això va variant, conforme dic, cada 3 mesos n'hi ha una subhasta i varia el preu. A més, les elèctriques denuncien a l'Estat perquè creuen que la tarifa d'últim recurs està molt baixa, guanyen, i entonces l'Estat, en efecte retroactiu, obliga els usuaris a pagar més per la llum, que això ha passat a finals de l'any passat i ha passat un any. I aquestes coses passen. Seguim. Bueno, hi ha un exemple, mireu un exemple, ¿vale? un usuari que tinga contratat 4,4 kW de terme de potència i un consum anual de 3.500 kW. Com el terme de potència és més barat en som energia i el preu de l'energia és molt similar, una mica igual més, però al final ve a pagar quasi el mateix en la tarifa d'últim recurs que en som energia. Però si el consum en compte de 3.500 foren 2.000, li seria més barat en som energia.
3.500 és el consum mitjà d'una família espanyola. Vale? Ahir, per exemple, hi ha una pàgina que es diu comparador.cne.es. Això està tret de Desposeir. Ahir, per exemple, tu li pots posar la potència que tens, els quilowatts estimats que tu consumixes, i el fa una comparació entre totes les companyies elèctriques a veure quina és la que més t'interessaria. Així està fet per a un consum de 2.600 quilowatts, jo a casa en consumís menys, i Som Energia apareix la segona companyia per darrere d'Hidrocantàbrico. En l'avantatge de que Som Energia és energia verda, és una cooperativa, etc, etc. Com podeu veure, és que inclús poden ser rentable econòmicament estan en Som Energia. Vale? Això ja l'han vist abans. Bueno, ahí estan les grans companyies elèctriques que controlen el mercat, controlen els governs, controlen les lleis, destrossen les serres, etc, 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 i abusen dels usuaris. De fet, això naix, i Som Energia naix perquè algunes persones diuen és que n'hi ha que canviar, això no pot seguir així. Passa, si vols. Vale? Nosaltres som socis i som consumidors, per tant, lògicament, buscarem el benefici per al consumidor. No buscarem ni el lucre, ni el benefici de les grans empreses, ni res de tot això. I, conforme he comentat abans, un objectiu seria el balanç zero, que tot el que consumim ho produïm. El que seria vàlid a nivell de cooperativa també seria vàlid a nivell local, a nivell familiar, a nivell de comunitat d'usuaris, de veïns. N'hi ha que buscar el balanç zero, i això només es pot aconseguir reduint el consum i descentralitzar la producció i la comercialització energètica. Passa? Vale. Bueno, conforme he dit, fa 2 anys s'inicia Som Energia en Girona, en Catalunya, i fa 1 any ja comencem a escampar-se per tot l'estat. Qualsevol persona pot fer-se soci de Som Energia, estiga on estiga. Evidentment, tinc que tindre un punt de connexió elèctrica. Si no té connexió elèctrica, no. Vale? El 97% i pico, quasi el 98% de les sol·licituds de connexió són acceptades. Vull dir, el més probable és que qualsevol persona que demani ser soci i contractar la llum en Som Energia se li accepte. Ja el dic, només hi ha un 2% que per causes de la distribuïdora, que sincerament no sé quines seran, no s'accepten. Conforme diu ahir, el preu és similar a la tarifa d'últim recurs, que és una tarifa que vol carregar-se el govern, no sé si heu llegit, que actualment per a demanar tarifa d'últim recurs n'hi ha que tindre contractat menys de 10 kW. De 3. No, actualment, bueno, volem baixar-ho. Són 3. Però la tarifa d'últim recurs eren 10. 10. Sí. Bueno, és igual, el cas és que volen baixar-ho, n'hi ha 18 milions d'usuaris i volen reduir-ho a 3 o a 4, perquè clar, com està regulat, les companyies pues, no poden posar el preu que és sota. I això per a elles és un problema. Una altra cosa que fan les companyies per enganyar a la gent és dir que el preu està regulat per l'Estat, quan és mentira. O sigui, el mercat es va liberalitzar, no sé si va ser el 2010 o un poc abans, no ho sé, i es quidren i es diuen, mira, que t'oferim un 15% de descuento en la factura. Doncs, vale, sobre quin preu? O sigui, ells juguen en el desconeixement del mercat de les persones per aprofitar-se'n i canviar contractes i guanyar clients. O sigui, això és un poquet també eixir de l'especulació, perquè a mi, per exemple, em va vindre la setmana passada a casa dels meus pares una dona d'Iberdrola i em va dir, em fa, tenim un 15% de descuento en la llum. I, bueno, però és que jo sóc cooperativista i no m'interessa, jo tinc energia renovable. Cuidao amb les cooperatives, que si no els interessa no li pagaran a la distribuïdora i te tallaran la llum. I dic, bueno, ahir segurament no passarà això perquè jo participo en les decisions i sé com funciona, m'he llegit els estatuts que estan a la web i intento participar en el que puc. I ja es va quedar i se m'anava. I bueno, col·la, que tinc sort. Així que és una cosa que teniu que tindre en compte. I sirve de l'especulació per... Clar. Si mireu la factura de la llum i veu Iberdrola la generació, això és mercat lliure. Marquen el preu que volen. Si poso Iberdrola comercialitzadora d'últim recurs, vol dir que teniu la tarifa d'últim recurs, que el preu està regulat pel govern. ¿Vale? Però bueno, no lleva de que la simbiosi que n'hi ha, govern i grans empreses, pues, puga fer que aquest preu vagi pujant.
Vale. Ahí tenim algunes mostres de projectes que tenim en marxa. Tenim ja dos instal·lacions. Crec que després passa la segona, bueno? No. No. Bueno, bé. N'hi ha ja dos projectes fets de producció fotovoltaica i diversos també de fotovoltaica, de biogàs i alguna coseta més. I més altres projectes que tenim en el futur. Com es financen aquests projectes? Torne a dir-ho. Qualsevol soci pot aportar els diners que vulgui, com si no vol aportar res, i en els diners d'aquests socis que aporten, pues es financen els projectes. Nosaltres no anem als bancs a demanar crèdits. Actualment hi ha 463 socis que han aportat capital des de 1.000 euros fins a no sé el que vulguin, i en aquests diners van finançant projectes. Somenes ja, per exemple, tampoc fem publicitat en els mitjans. No es gastem res en publicitat. Tenim una oficineta allà en Girona, que n'hi ha una administrativa, i ara s'ha contratat, crec, a dues persones més, i pràcticament això és el nostre patrimoni. No necessitem més. ¿Vale? I després, quan hi ha, com a socis, són els que inverteixen, ¿vale? Ells són els que corren en el risc, els socis que inverteixen, però el risc és que realment n'hi ha poc, perquè aquesta producció elèctrica que va al mercat té la seva retribució. I després, com nosaltres comprem l'energia i pràcticament al mateix preu un poc més la venem, l'únic risc és l'impago. Imagineu que els propis usuaris deixaren de pagar. Per evitar això, nosaltres no facilitem energia ni a grans empreses ni a grans companyies. És a dir, el màxim de potència que admetim són 15 kW. Entonces, desgraciadament, l'Ajuntament no en tenia, podia fer-se soci, però no podria contractar la llum en Som Energia. Una gran empresa tampoc. Això evita el risc de que una fallida per part d'aquestes empreses ens poguera afectar. I després, si alguna persona al cap d'un temps vol donar-se de baixa, no hi ha cap problema. Es dona de baixa, si li reintreguen els 100 euros que ha aportat, i ja està. Passa avant. Vale? Nosaltres també fem xerrades informatives, com esta. També fem xerrades formatives. Recentment en Tarragona va haver una escola d'estiu de Som Energia en el que es parla pues, tots temes relacionats amb el món de l'energia i del sector elèctric. I en fi, passa si vols. Vale. Bueno, la inversió evidentment és responsable, que és a partir de soci, no n'hi ha deute. Passa avant. Vale. Ahir parla dels dos projectes que tenim funcionant. Vale, que generen en total 200 i pico kilowatts. Vale, passa avant. Els que tenim ara en desenvolupant, el de biogàs que he comentat, un projecte eòlic i la coberta de fotovoltaica, quasi tots són projectes fets en Catalunya, perquè en Catalunya és on va néixer i on més força té Som Energia. Però conforme he dit, així al País Valencià tenim un grup local de tot el País Valencià que bueno, té una activitat frenètica, però desgraciadament vincular a València Capital. Clar, estaria bé a lo millor a nivell d'Ontinyent o de comarca pues, potenciar també un grup comarcal, a lo millor de les comarques centrals. Això a poc a poc ho farem. Però bueno, això a poc també depèn del número de socis. Avui dia al País Valencià som uns 220 socis, una cosa així. I a tot l'estat 4.200 aproximadament. Crec que també està per allà, passa? Vale? Bueno, ahir explica un poc com funciona la cooperativa. N'hi ha un consell rector. Vale? I periòdicament pues, anualment es fan assemblees de socis on es prenen determinades decisions. No? Per a canviar la filosofia, el funcionament de Som Energia faria falta majories en l'assemblea, i com cada soci té un vot, no correm el perill de que algú pugui comprar una part important del capital i tindre majoria en l'assemblea i tal. No, això no pot ocorrir. Emilio Botín pot ser soci de Som Energia i seria un vot. Vull dir, és que el tema està així de clar, no? N'hi ha comissions de treball pues, per a comercialitzar la companyia, per a donar-li difusió, temes de comunicació, etc. Sí. Estan creant-se molts grups locals. Pues, en Catalunya n'hi ha diversos pobles o comarques que tenen grup local. Està el grup local del País Valencià, d'Andalusia, de Madrid, de Navarra, de Balears, etc. Passem.
Bueno, ahí ya la historia ya la he contado un poco, ¿no? Gent en inquietuds, no precisament experts en el món elèctric, que volien consumir energia renovable i tenien dificultats perquè Iberdrola comercialitza energia verda. Però Iberdrola, que és una de les companyies més contaminants d'Espanya i una de les que més mal està fent al medi ambient i a la liberalització o descentralització elèctrica, pues també ven energia verda. Clar, ens pareix una miqueta hipòcrita que aquestes companyies puguen comercialitzar-ho. Vale? Bueno, hi ha algunes dades que jo també he comentat ja. Fa poc més d'un any que estem escampant-se per tot l'estat. No? Jo sóc soci des de principis d'any i així Jordi i família també farà quasi un any. Clar, nosaltres a tot, arran de tot el que va passar així a la Vall d'Albaida, en el tema de l'alta tensió, ens vam plantejar de canviar de companyia. Però he de reconèixer que a vosaltres vos passarà que al principi sents un cert temor. Dius, hosti, en canviar de companyia i en tallaran la llum. Però quan vam conèixer això de Sonergia ens va agradar tant la idea que no vam pensar i allà se m'ha anat. I jo vos parlo per mi, no he tingut cap problema en aquest any, cap problema en absolut. Les factures que ens envien per correu electrònic, tota la interacció en la companyia és per correu electrònic o per internet. Sé que això és un hàndicap per a moltes persones, però és el nostre funcionament. Nosaltres no enviem sobres a casa, cartes a casa, factures en paper. Tot és per correu electrònic. Crec que també hi ha opció per enviar-les. Bueno, quan jo em vaig donar d'alta no hi havia opció, no sé ara. Igual ara sí, però normalment treballem més aixina per correu electrònic. I donar-se d'alta pues, a través de la web és molt senzill. Primer una persona s'ha donat d'alta com a soci i després pot contratar la llum. És obligatori ser soci. Un soci pot tindre dos contractes de llum. Cinc? Bueno, doncs ara són cinc. Hasta fa poc n'eren dos. Un soci es fa càrrec de cinc contractes, perquè tu quan vas a ficar el teu contracte i envies la factura de la llum escanejada, l'envies al correu de Som Energia i et dones el número de soci, el nom i el DNI del soci que es fa càrrec d'aquest contracte. Jo, per exemple, puc fer-me càrrec de cinc contractes. Ara mateix sols en tinc dos, però tinc tres més lliures per a poder-los ocupar. I, o sigui, al fi i al cap no és una despesa tan gran pagar 100 euros si aconseguixes que 5 persones canvien de contracte de llum. I una altra cosa que volia dir-vos és que a les assemblees no hi ha vot acumulat, que això no ho ha dit. Una assemblea, a l'assemblea sols es pot dur màxim dos vots, el seu i el d'una altra persona que l'hagi delegat. O sigui, no pot haver acumulació de vots per delegació. Pues són 5. Bueno, ahí diu les dades d'esta setmana, 4.168 socis, 463 socis que han aportat capital i en un any s'han multiplicat per 3. Això està tenint bona acollida, les xerrades que estem fent estan donant resultat, la gent quan ho escolta s'interessa i tal. Jo només m'agradaria això, animar a tot el món a fer-ne publicitat, a fer-se socis i a canviar. Quan més gent canviem, menys poder tindran les grans companyies i, per tant, pues, més podrem caminar cap al model que busquem molts, que és la descentralització energètica i la producció neta d'electricitat. Mai és neta al 100%, perquè evidentment l'energia fotovoltaica pues, també requereix de petroli i de més per a fabricar-se i de més. Però bueno, sempre serà més neta que una central nuclear, que una central tèrmica, que són de les empreses més contaminants, o que una de cicle combinat. Per últim, n'hi ha ahí algunes diapositives. Bueno, això és una factura, aquesta factura és meua. Jo en dos mesos he pagat 74 euros, no sé el que he consumit. Ahí està. Això és la factura que envien a casa. Està detallat i n'hi ha una altra part que t'explica quina part de tota l'energia que es produeix en Espanya és renovable, quina no, i evidentment tota la que produeix Som Energia és 100% renovable. N'hi ha, bueno, passa això també, perquè això ja més o menys ho hem explicat. Vale? Això és el que acabo de contar, com podeu fer-se socis, somenergia.com, el tema del pagament de 100 euros, que són reembolsables si no es dona de baixa, i que al País Valencià hi ha un grup local que està funcionant, però que volem seguir escampant i crear nous grups locals. Sobretot perquè és complicat
a l'hora de juntar-se. Nosaltres ens juntem cada dos mesos, més o menys, al Centre Octubre de València. I a mi anar de Banyeres a València em costa un dineral, perquè en tren no es pot anar i en cotxe és car. Així que es tractaria més de fer assemblees comarcals, però encara sí. Hi ha molt poca gent. Jo, per exemple, al meu poble hi ha un parell de persones que jo conec, igual hi ha més, però no les conec. I després està molt escampat encara. No hi ha prou gent per a crear una assemblea. Esperem no tardar molt. Clar. El tema de la descentralització és important, perquè mireu, això és un exemple. A més, aquesta gràfica crec que és de l'Associació Internacional d'Energia. Com hi ha pèrdues d'energia en el fluix? És a dir, des de que es produeix l'energia fins que arriba a la nostra casa, vora el 70% de l'energia s'ha perdut. Vale? Des del de procés inicial, la distribució, etc., soles arriba un 33% aproximadament de l'energia que sorgeix en origen. Per tant, quan hi ha menys distribució, més eficiència energètica, més aprofitament de l'energia. I això és molt important. L'energia és costosa d'obtindre, és limitar, i per tant hi ha que buscar la màxima eficiència. I més eficiència que una producció i distribució local no n'hi ha res. Per tant, aquest és el model cap al que hem d'anar, eliminant també doncs, beneficis empresarials, etc. Ja pense que... Bueno, el pic del petroli havia posat ahí una gràfica. En fi, jo crec que en internet trobareu moltíssima informació i no és tampoc específicament el tema d'esta. Sobre el pic del petroli, comentar que es va arribar l'any 2005. O sigui, fa 7 anys que ja la producció de petroli està en decreixement. Per això ara estan buscant mètodes alternatius com el petroli d'esquistos, el petroli de les arenes que trauen de baix de mesclat en arena, li fiquen aigua a pressió i el es trauen de l'arena, el separen. A internet hi ha un blog d'un investigador del CSIC que es diu Antonio Turiel, que explica molt bé aquest temari. Es diu The Oil Crash. I res, i això, i a poc a poc la producció va baixant. Tenim el cas d'Argentina, que és un país en declivi de producció. I què han fet? Com han vist que se'ls està acabant, l'han nacionalitzat, o sigui, li l'han llevat a Repsol per evitar l'eixida del petroli. Encara que Argentina va passar fa dos o tres anys de ser exportador a ser importador, o sigui, ja no produeix prou per al seu propi consum. I és una de les coses que va marcar els pròxims 10 anys unes guerres, esperem que no, però... No, ja estan produint-se, de fet. Sí. Bueno, i ara l'última diapositiva, aquesta ja és l'última, ara ja començarà el debat i les reflexions. Bueno, aquesta està treta d'un article de Pedro Prieto, que també és una autoritat en aquests temes, i bueno, és un estudi que es va fer sobre el consum energètic de les potències dels països mundials i el que seria la capacitat de càrrega del sistema, la capacitat que té el planeta de produir energia i matèries. ¿Vale? Ahí hi ha una línia de color taronja que seria la capacitat del planeta, l'empremta ecològica, diríem. Els països de la dreta, per estar als Estats Units, Canadà, la Unió Europea, com més a la dreta, més consum energètic i, evidentment, estem molt per damunt de lo que seria la capacitat que té el planeta. I a l'esquerra, doncs, estarien els països africans, països asiàtics, països llatinoamericans, que tenen, lògicament, un consum menor. De fet, també està per colors l'origen de l'energia. Majorment doncs serà petroli, serà gas, serà carbó i en menor mida, quasi imperceptible, serien les energies renovables. No? És evident que n'hi ha que canviar un sistema perquè això és absolutament insostenible. No sé què passa. Això és insostenible perquè el consum d'energia va creixent, però al mateix temps va esgotant-se i estem molt per damunt de la capacitat que té el planeta. O comencem a reduir o això farà un col·lapse i d'alguna manera pues, s'acabarà. No? En fi, era simplement per a reflexionar. Ara, si tu vols comentar alguna cosa més, Federic? Pues, tenia així una llista de polítics que treballen per a les grans empreses, d'UNESA, o sigui, per a les 5 grans empreses.
Són solen uns poquets perquè hi ha una, un cabàs. Però bueno, si ho poseu en internet ho podreu trobar. Felipe González treballa de consejero independiente a gas natural i cobra 12.000 euros. O sea, cobra el triple de consejero que de expresident del govern. José María Aznar treballa com a assessor extern en Latinoamèrica per a la cúpula directiva d'Endesa, que cobrarà també sobre 200.000 euros. Pedro Solbes, exministre d'Economia, treballa per a Enel, que és la propietària d'Endesa. Miquel Roca, de CiU, també va ser dels pares de la Constitució, que es diu, treballa al Consell d'Administració d'Endesa, també. Luis de Guindos, abans de ser ministre, treballava en Endesa, també. O sigui, formava part del comitè de nombraments i retribucions. Elena Salgado, que se n'acaba d'anar i ja està treballant per a una gran empresa, per a una filial d'Endesa en Xile. Què passa? Així no podria treballar per a Endesa, perquè tenen que passar mínim 2 anys. Però l'han enviat a Xile, i així allí ella pot cobrar i viure molt bé. I una altra dada molt curiosa és que el 2009 el 8% dels consellers de les empreses de l'IBEX 35 eren expolítics. O sigui, és un nombre prou rellevant. I el 2010 va pujar fins al 9,8. O sigui, un de cada 10 consellers de les grans empreses ha sigut polític abans. Sí que no, nosaltres no decidim la política, la decideixen les grans empreses, i això està vist. No, que, sí. Alguna coseta més? No, jo per la meva banda, si tu vols comentar alguna cosa, o ja, si voleu fer preguntes, endavant. Realment s'ha celebrat davant de Covid la fira de la biomassa. La gent que va assistir va dir que no eren presents, que ja era simptomàtic que les multinacionals, que les multinacionals energètiques no estiguessin presents. Senzillament perquè no els interessa. No els interessa fomentar... Però no els interessa perquè... Per tant, els governs de torn tampoc no els interessa. També, perquè quan es jubilen van a parar els consells d'administració de les multinacionals. Però no els interessa perquè en els últims 10 anys, el 2001 no hi havia ninguna central de gas, o de cicle combinat, o cogeneració, així cada un li diu com vol. I en els, del 2001 al 2011 es van instal·lar 37 megawatts, que és una barbaritat. Què passa? L'energia renovable té preferència en el mercat elèctric. Tu primer compres la renovable, perquè està estipulat així per llei. Després va la nuclear, perquè no es pot parar. Una central nuclear no pot enxufar i enxufar-la. Entonces, quines són les grans perjudicades? Les empreses que tenen els cicles de gas, perquè una central de gas es pot desconnectar i connectar. I ja la majoria estan funcionant al 20% del rendiment. Per què? Perquè ens han hagut una sobreinstal·lació i no es consumís tanta llum. I entonces els interessa parar les renovables per a que ells puguen continuar venent la llum que produeixen en les centrals de gas. I això és un cercle, sempre. O sigui, ho utilitzen. Sí, a veure, parlant de que sou productors també. Sí, sí. Imagina que els productors venen ja de temps perquè tenen instal·lacions fotovoltaiques, sobretot imagina que serà fotovoltaica. A l'entrar a ser productor per assumir energia, canvien les gestions d'alguna manera? És que les instal·lacions són pròpies de Som Energia. Les instal·lacions que hi ha... Això és una altra pregunta. Sí, les instal·lacions que han parlat així... Les dues que han parlat ahir són pròpies de Som Energia. Són de Som Energia. Les han projectat en fons propis i les han construït juntament amb altres empreses. Això pot ser un... Jo, per exemple, podria ser inversor, entre comentes inversor, inversor donant la meva teula per a Som Energia? A veure, això és més complicat, perquè tens que fer un projecte, tenen que assignar-te la prima, perquè normalment les instal·lacions xicotetes, si no tenen prima, són deficitàries, i després, que això ja s'ha acabat, o sigui, les primes ja, sí. Saps? I després, no sé què... Home, és que no... saps què passa? Mira, és que quan vaig estar en Agres, fa poc vaig fer una xerrada en Agres, i clar, la gent, hi ha una persona que era productora d'electricitat, tenia plaques solars en sa casa i produïa. I deia, jo puc vendre-li l'electricitat a la Som Energia? No, la resposta és no.
A veure, això funciona de la següent manera que jo sàpia. Els productors venen l'electricitat al mercat, vale? Al sistema de distribució. I després, Som Energia va al mercat elèctric i la compra. No, Som Energia no va directament a un productor d'electricitat a comprar-li l'energia. Això no funciona així. Vale? Això és com una llotja que es diu on es subhasta. Sí. Sí. I hi ha un preu d'eixida i va pujant conforme s'arriba al pic de producció i al pic de consum. O sigui, l'última energia que es compra, que és la més cara, d'ahir és el preu de referència per a tota l'altra. Sí. O sigui, per exemple, l'energia que nosaltres consumim a les 10 de la nit a les empreses elèctriques es costa més cara que si la consumirem a les 4 del matí. Actualment sabeu quina producció tingueu? Imagineu. O sigui, producció i consum, i demanda. Som usuaris de Som Energia. Usuaris més la producció que feu. És que això fa un any que estem comercialitzant energia. El setembre del 2011 va començar. Sí que podem dir-te que són 4.000 socis a data d'ara. ¿Vale? A principi d'any eren 1.500 socis. Clar, el consum d'energia global és anecdòtic. Pensar que només en la tarifa d'últim recurs són 18 milions. No, però dins dates no, dates no tenim. La producció de Som Energia. Això, clar, això depèn de la inversió dels socis. A mesura que els socis vagin aportant capital per invertir en nous projectes, anirà creixent la producció pròpia de Som Energia. Ara per ara, Som Energia funciona com una comercialitzadora, la qual compra energia certificada i li garantís als seus socis. Energia certificada que ve de les empreses que hem parlat. No, es sol comprar, es sol fer una compra preferent a empreses que no siguin de les grans productores. Això ens sona que sí que es pot fer, però no pot anar directament al bancal que uno té i les plaques solars i dir, compra energia. El que jo no entenc és perquè Iberdrola, Endesa, ni un que no sap també, no? Sí, gas natural. També venen energia verda. Perquè produeixen. Estem venent a dos voltes, la mateixa energia. O sigui, ells ens la venen verda i vosaltres també. I ells són els productors també. Que vosaltres utilitzeu com fa comercialitzar-la. A veure, n'hi ha diferències entre aquestes grans empreses que tu comentes i Som Energia. Iberdrola també produeix energia verda, però bueno, en produeix perquè no volia perdre i ser possible negoci, ¿vale? No perquè crega en lo de produir. Però igual que produeix energia verda, produeix energia bruta, de centrals nuclears, de centrals tèrmiques, de cicle combinat i tal. Com dissortadament, la xarxa elèctrica és única, tota l'energia que es produeix va a la xarxa elèctrica, la nuclear i tal. Vale? És a dir, realment és impossible que l'energia verda produïda arribi directament a ta casa com a energia verda, salvo que arribarem a la descentralització que comenté jo. Sí, sí. El que sol fer, per al que tu dius, és al cap de l'any, quan ja tens tota la producció, o sigui, tot el consum que han tingut els socis, vas a la Comissió Nacional d'Energia i dius: necessite 2 megawatts, per dir-te una xifra, de certificats de producció d'energia renovable. És com una denominació d'origen. Dones tu dades i dius, però jo la vull de xicotets productors o que no estiga, saps? Això sí que es fa. O sigui, l'energia es certifica així, per la red va tota igual. I a l'hora de comprar-la es compra tota igual. On es fa la certificació és comprant aquesta denominació d'origen, o sigui, aquest certificat de producció. Ahí és on ve la diferència. És que cal remarcar una cosa, i és que el que entén Iberdrola per energia verda són molins eòlics de 2 megawatts i 105 metres d'altura en muntanyes a les quals els consulta els ciutadans que viuen en el territori. Pel que aposta Som Energia és precisament per xicotes projectes i per anar un poc cap al model aquest alemà, en el qual a diferents regions formen cooperatives i en les que a través de xicotes projectes, com pot ser minieòlica o aprofitar les teulades en energia solar, abastir la proximitat més pròxima allà on es produeix l'energia. Clar, això és un procés molt llarg i molt costós i ara per ara la legislació respecte a energia està feta a mesura de les grans empreses. Aleshores, hi ha una quantitat de traves, com una algo tan absurd com que l'autoconsum és il·legal. L'autoconsum ara és il·legal,
perquè quan es van destapar el tema del negoci de les renovables, el que es va fer és el de sempre, no? Deixar en mans d'Iberdrola i de totes les grans empreses. De manera que el que semblava energia no contaminant acaba sent la màfia de l'energia no contaminant, on s'ha especulat igual o més i hi ha més corrupció que inclús que en les immobiliàries. Aleshores, per una banda està la legislació, que està tremendament corrompuda per aquestes empreses, i per altra banda està que aquest projecte té 2 anys. Sí, bueno, a nivell estatal poc més d'un any. Però tingueu en compte que les últimes setmanes ha crescut 100 socis per setmana. Està creixent una barbaritat. O sigui, conforme hi ha més socis, hi ha més comunicació i va estenguent-se més el projecte. A on arribarà? No sap. Ara mateixa, fins al 30 de novembre, estem elaborant documents en les comissions locals per a saber on volem anar i què serà això. Si tindrem la cooperativa de primer grau, o sigui, la de producció, i després tindrem les comercialitzadores a cada territori. Per què? Perquè així el que es produïsca, o sigui, el benefici que es produeix de socis el puguen reinvertir localment. O sigui, no estiga tot centralitzat a Girona. I això s'està donant ja una discussió a les assemblees per internet i tot això. Perquè és important, no? Saber què volem aconseguir en això. A part del canvi del model energètic, a on hem d'anar? Sí, el que ha comentat Jordi d'autoconsum, sí que a finals de l'any passat va eixir una llei que per un costat permetia l'autoconsum, però per altre costat el dificultava. I també estàvem a l'espera de que es creï un reglament que tenia que haver eixit als 4 mesos i encara no ha eixit. Segons m'han comentat a mi, una cosa que em crida molt l'atenció és que sí que és cert que hi ha gent que té una instal·lació fotovoltaica instal·lar en sa casa i està consumint la seva pròpia llum i els excedents els volca a la xarxa elèctrica, ¿vale? Diguem que la regala, li regala Iberdrola. Però Iberdrola està instal·lant uns comptadors que sumen l'energia consumida i sumen l'energia produïda. Sé que és increïble, que ningú s'ho creu, però jo ho he llegit ja a diverses persones de que estan instal·lant comptadors que sumen la consumida i la produïda. I li cobren tot. És a dir, estan cobrant-li l'energia que produeix. Fixeu-vos fins on arriba el tema de les grans empreses. Sí, vaig anar a una xerrada de sumen energia, la vaig fer en València, que vaig fer una presentació en València, no fa, per a mitjan, 6 o 7 mesos, i va haver una que era... en una empresa que a més estava relacionada en una empresa d'ací d'on tenien, de fotovoltaica, que no recordo com es diu. Rosolia, que era soci, i jo vaig contar-li que en sa casa tenia, era segur, o sigui, era autosuficient, però estava connectat a la red elèctrica per a vendre, i tenia això. I de sobte tenia un comptador normal i corrent, i de sobte va Iberdrola, li canvia el comptador i als 2 mesos li ve una factura que li demanava el consum més la producció. Imagineu, hasta ahora arribas. És molt fort, però bueno, ho va contar en Anissa Xarra, va contar això. Això ho va contar molt fort. Bueno, jo tinc una... soc propietari d'una plantació fotovoltaica a casa, en el que va, entonces jo cada mes li faig una factura a Iberdrola que la paga en les primers, bueno, ara els primers durant 3 mesos no n'hi ha. Bueno, entonces d'una forma o altra els quilowatts que jo produïs que estan vinculats a Iberdrola, perquè Iberdrola es comercialitza. La pregunta és, es pot fer la mateixa operació en Somenergia? Això de Somenergia ho fa amb una altra empresa que ho posava ja AE300 o AE3000, que són uns que es dediquen a comprar i a vendre energia. O sigui, és una empresa externa que es dedica a això, perquè nosaltres encara no tenim el potencial per a poder fer-ho. Però això pots canviar, o sigui, pots buscar-te un altre gestor de mercat o alguna cosa així es diu, això no. Sí, no? Sí. Això ho tens que fer, llevar-te d'això. Sí, però és que estàs un altre i és igual o pitjor. Clar. No sé, estos es diuen AE300. Si vols mirar-ho per internet, que tenen web. Clar, això és limitacions que imagina que pensaré, no? I per què no es pot fer a través de Som Energia? Ah, AE3000. Doncs perquè és una cooperativa xicoteta i està muntat el xiringuito per a que dominen els grans.
si de manera massiva la gent marxa de les grans companyies elèctriques i les cooperatives no som energia, sinó ojalà se'n feren 100 cooperatives més, no? Comencen a agafar força, doncs no només seran les grans elèctriques les que faran pressió a l'hora de legislar i fer les reformes, sinó que hi haurà un camp fort que seran les cooperatives, que ara per ara ha anat en decreixement, perquè les cooperatives del País Valencià, que algunes tenen 100 anys o 125 anys de quan es van formar per a electrificar alguns pobles que no tenen electricitat, moltes d'elles van desaparèixer perquè les va comprar les grans companyies, Iberdrola i totes aquestes, i ara sembla que arrel de la conscienciació que està havent de fugir de tot el que sigui gran companyia, tornen a agafar força, però clar, és el poder del consum de ciutadans qui ha de revertir aquest procés. Fins ara, jo crec que el tema de la factura de la llum quasi ningú s'ho havia plantejat. A principis d'aquest any sí que vaig canviar, per no pagar-li a Iberdrola, vaig canviar una empresa que està en Madrid que comercialitza, diuen ells, 100% energia. Gesternova. Sí. És una empresa que comercialitza 100% energia renovable, però és una empresa privada. És una empresa que... capitalista. I probablement estiga participada en un tant per cent per Iberdrola, perquè al final tot és, inclús l'HC, Hidrocantàbric, també sembla ser que una part van per això, no? Sempre van intentant acabar absorbint-les a totes, cooperatives menudes i empreses de tot tipus. Allí tens la diapositiva. L'operador de mercat E3000, que comentava Frederic, en estat de positiva es pot veure. Allí darrere havia alçat algú el braç. Rafa. Sí, de la sort que el sistema de producció que s'intenta fer de la som energia, és que diu que ja està la central de Biogat i tant de Ferrari, està desconnectat de la xarxa, descentralitzat, o no. Es col·loca l'energia a la xarxa. Volcada. I seguir la xarxa. I si en el moment que és descentralitzada, de què tipus d'instal·lació de transport n'hi ha a acordar? És, ja que, com dir-ho de l'alta tensió, jo pensé que el problema d'ací no era Iberdrola, sí, era el de les torres, no? Com que fos una energia, aniria amb torres, no? A veure, és que jo crec que aquest tema és prou complex. Efectivament, les instal·lacions de somenergia estan connectades a la xarxa elèctrica. ¿Vale? Avui en dia només n'hi ha una xarxa elèctrica en Espanya, que és la red elèctrica espanyola. I desgraciadament, pues, tot ha d'anar a connectar allà. Clar, el model per al qual alguns apostaríem seria xarxes locals o comarcals de distribució, de producció, distribució i consum d'electricitat. Però tot això està encara per desenvolupar. N'hi ha que desenvolupar la llei d'autoconsum o altres lleis que permeten la descentralització energètica. O l'autoconsum. Sí, l'autoconsum o la... O és l'ideal. Clar, l'ideal seria l'autoconsum, no? Que tu pugues produir la teua pròpia energia i a lo millor la del voltant, la del veïnat. Però això, insistisc, encara no està reglamentat. Falta desenvolupament normatiu, falten lleis. I com les elèctriques pressionen tant, perquè clar, la descentralització energètica s'acaba el xiringuito a estes. O sigui, cadascú podem produir-nos la nostra energia. Entonces, tot això està per desenvolupar i per tal. És necessària una pressió ciutadana, un canvi a través de somenergia o com siga, per a que tot això pugui anar desenvolupant-se. Per a que vegeu l'altre cert que estem així, en Alemanya el 50% de la producció d'energia elèctrica la fan els agricultors. Els agricultors, per què? Pues ja perquè tenen plantes de biogàs en les mateixes granges i aprofiten els residus... la merda. Sí, els residus fecals. I a part tenen dos cooperatives que tenen més de 100.000 socis cada una. Així el que passa és que hi ha hagut un monopoli i encara està, i el que s'ha d'intentar és de llevar-lo i ser, tindre un mercat més lliure. Ahir, jo no sé si ho aguantarà, però avui en la part en Guant de Conda, a Pinet, ahir es cria molt de conill, hi ha molt de cerdo, hi ha molt de gallina, i ahir genera molta, com et diu, molta merda. No? Tot això és biogàs, tot això és energia. Va haver una empresa que va intentar muntar una planta de biogàs, de
es va fer una reunió que la coordinadora ecologista hi vaig anar acompanyant a la coordinadora ecologista de la Vall d'Albaida. Es va intentar fer això. Per part del veïnat dels pobles del voltant van haver problemes per qüestions d'olors i transports i aquest tipus de coses. No sé si vosaltres teniu interès d'això. Jo no ho sabia. I si això continua? El que passa és que això anava a muntar una empresa privada i les empreses privades ja saben tots com són. El veïnat el que reclamava ahir és que d'alguna manera es poden beneficiar com a mínim d'un preu raonable per aguantar les olors i les possibles impertinències que puguin tindre. L'empresa privada en un principi anava a deixar-ho tal qual. El que sí que potser el productor de merda sí que anava a incentivar-lo d'alguna manera, però que el resto... El problema de les empreses privades és que busquen el benefici i entonces externalitzen costos. Tot el tema, a lo millor, de reduir la possible contaminació, molestes i tal, no van ni a contemplar-lo. Jo esta setmana llegia que en el macroabocador que volen fer en Llanera de Ranes volen també muntar una planta de biogàs. Però clar, jo per a mi això no és energia neta, perquè van a concentrar en un lloc tot el fem de 4 o 5 comarques. Van a fer allí un monstruo d'abocador. Clar, no, crec que el model no ha de ser ixe. El model ha de ser el més local possible i evidentment el del biogàs és una opció. És el que diu Frederic d'Alemanya. En Alemanya n'hi ha granges que estan quasi ja destinades a produir el biogàs perquè els resulta rentable. No? Alemanya és un país que ha apostat decididament per les energies renovables. De fet, va a tancar totes les centrals nuclears. Però clar, això també té un cost i en Alemanya el preu de l'energia està pujant perquè torna a dir o reduïm el consum, o tampoc este model és sostenible. I és el que està passant a Alemanya. Alemanya està pujant molt el preu de l'electricitat i com a anècdota vos diré que gent que fa anys havia comprat un cotxe elèctric està tornant a comprar-se un cotxe de gasoil o de gasolina perquè ha pujat tant el preu de l'electricitat que ja no li interessa. Això en Alemanya està passant. Bueno, això també dona a entendre moltes voltes el fet que realment molta gent de l'acte pensem que és molt ecologista perquè té un cotxe elèctric, perquè té la seva teula, moltes voltes és qüestió de la bujada. Ecologista és el que va a peu o en bicicleta, el que va en cotxe no és ecologista, la meva opinió. Bueno, en aquest cas, aquesta persona es compra un cotxe elèctric perquè diu vaig a ahorrar més diners, no perquè vaig a ahorrar en tirar CO2 a la atmosfera. Alguna pregunta més per ahir? Algú vol comentar algo? Bueno, si teniu informació, agarreu-la, vale? I bueno, acabem ja. I si no n'hi ha més preguntes... Una altra cosa que volia apuntar jo és que 100 euros que es demanen normalment és per a saber que tens un compromís. O sigui, que no vols... Vaig a contratar la llum i si me va bé, me quede. I si no, si ves del 15% de descuento, me'n passo una altra volta. No, tu has ficat 100 euros i si has ficat és perquè tens un cert compromís en la cooperativa i ajudes també en eixir els diners a finançar-la i al creixement. Res més. Si no teniu ninguna altra pregunta... Agarreu els fullets, per lo menos, ja que s'han portat. I per correu electrònic o directament, com així coneixem quasi tots, us podeu preguntar el que vulgueu.